Gran Canària, a la Cumbre. Aquí davant teniu el Bentayga, la roca Bentayga, i una miqueta més amunt, a la seva dreta, hi ha el famós mític Joaquim Dobló, una icona d'aquí de Gran Canària. Ara fa un sol que enamora les pedres i de totes maneres tenim un dia lletjot. Han caigut 4 gotetes, sembla que hi hagi com una mica de calima també, però bé, de tot aquest tipus de llum se n'aprofita qualsevol cosa, jugant amb les capes de les muntanyes, amb els relleus. Ara he anat a fer una foto aquí baix, amb una carretera superestreta que no és apta per la gent que pateix el cor. He fet el cor fort i ho he aconseguit, però vaja, si tens una mica de por, és millor que no vinguis en aquesta zona, ja que les carreteres són bastant estretes. Tot això són penya-segats, són els vèrtexs d'aquesta illa, que va des del nivell 0 a nivell del mar fins a 1900 en aquella zona d'allà que estaria en Pico de los Nieves. Doncs res, fent un cafetó aquí a la mar de bé. Salut!